Esta àgora de la que avui parlem és un lloc de trobada al cor de la ciutat que ens permetrà unir disseny, creativitat i talent amb indústria, artesania i tecnologia. Un escenari magnífic per transmetre els valors de la València de 2022, una ciutat que ha aconseguit ser capital mundial del disseny gràcies als grans professionals del sector que, malgrat les dificultats dels últims anys, han sabut convertir-se i convertir-nos en un gran referent de modernitat i futur. Esta fita tan important que ens posa en el mapa de les accions positives i el talent és el fruit d'un segle de treball i evolució del sector del disseny. Disseny en majúscules i en un sentit molt ampli. Disseny urbanístic, arquitectònic, artístic, d'interiors, gràfic. Totes les branques han contribuït a convertir la nostra ciutat en un lloc únic en el món,